Itinerari indià. Al llarg dels segles XVIII i XIX, molts catalans van emigrar a Amèrica amb l'esperança de fer-hi fortuna. Alguns s'hi van quedar, d'altres van tornar amb un petit capital i uns quants es van fer rics. Són els indians, alguns dels quals, al seu retorn a la pàtria, va finançar la industrialització catalana. Va ser el cas de la Maquinista Terrestre i Marítima, empresa fundada a Barcelona el 1855, que va establir-se a Sant Andreu a partir del 1917. La tradició oral refereix l'origen del barri dels indians al retorn de migrants catalans a Barcelona, després de la independència de les colònies espanyoles caribenyes, 1898. Tot i que no existeix cap evidència documental que permeti corroborar-ho, Huerta Esclavería, en el llibre Tots els barris de Barcelona, explica que, després de la pèrdua de Cuba, alguns indians van instal·lar-se al barri, on van construir les seves cases d'estil colonial, com la Villa Jazmines, 1920, avui dia única torre supervivent al barri. Segons la tradició popular, foren els indians els que van batejar els carrers on van construir les seves cases amb topònims cubans. L'any 1931, l'Ajuntament Republicà va urbanitzar la zona, creant noves vies, però va respectar els noms dels carrers. Anys més tard, van afegir-se al nomenclatori del barri un grapat de noms evocadors del món caribeny, que han batejat nous espais urbans. El districte de Sant Andreu forma part de la xarxa de municipis indians de Catalunya, format per municipis que comparteixen un passat comú de relacions històriques amb el continent americà i un notable patrimoni cultural, material i immaterial, que n'és testimoni.